Brussel·les, i no a Barcelona, un acord polític per desencallar la investidura del president del govern espanyol. Perquè tots els intents que hem fet per resoldre de bona fe els nostres dèficits i assolir el reconeixement nacional, tots aquests intents han acabat amb retallades humiliants de drets i de competències, amb presons i amb exilis. Reconèixer el problema real era, doncs, una condició indispensable. El document que hem signat significa un canvi d'enfocament en la narrativa oficial que hem anat escoltant fins ara, i és bo que s'avanci en aquesta línia, perquè sense això, cap dels assoliments no podrà resistir el pas del temps, i si alguna cosa ens caldrà a partir d'ara és que els acords a què es pugui arribar siguin irreversibles, que resisteixin el pas del temps i que permetin construir al damunt sense temes reculades. Que el que hi construïm sigui molt o sigui poc dependrà de diversos factors, però no ha de ser mai més perquè ens haguem confós d'objectius i perquè no haguem disposat les condicions per assolir-los, ni perquè no hem gosat assenyalar el problema de fons que, com reconeix el document que acabem de signar, continua sense resoldre's. És innegable que les relacions entre el Partit Socialista i Junts no convida a l'entusiasme ni a la confiança. No faríem cap favor negant l'evidència. I en aquest sentit, els dos partits són honestos a subratllar l'enorme distància que ens separa, fet que personalment crec que posa en valor el camí que puguem recórrer a partir d'ara. Jo vull agrair al PSOE que hagi admès les dificultats de les quals partim i les que ens trobarem, perquè ningú no es quedi engany. Tenim molta feina i tenim poc temps per fer-la. Un dels motius d'aquesta desconfiança ha estat i és la criminalització del moviment independentista. D'una banda és molt difícil fer tractes amb qui et considera violent i terrorista, de l'altra encara és més difícil de negociar amb representants d'un moviment que tu consideres violent i terrorista i sobre demanar-los que t'ajudin a governar. Eren dificultats objectives de cara a iniciar un procés de negociació com el que ara ens plantegem d'obrir, fet pel qual calia assolir dues condicions prèvies que vaig esmentar també a la conferència i que a l'hora de signar aquest document ja s'han donat. Una, l'eliminació de l'independentisme com a objectiu dels cossos i forces de seguretat de l'Estat en la directiva. L'altra, la supressió de tota referència a l'independentisme a l'informe d'Europol. Això, juntament amb l'amnistia, contribuirà a descriminalitzar el nostre moviment, però reconec que no són garanties absolutes per tal que no es continuï usant la lawfare per buscar futures incriminacions. I en aquest sentit, com m'he referit abans, les comissions d'investigació de l'Operació Catalunya i del Catalan Gate aportaran proves i testimonis que condueixin a l'erradicació dels elements podrits que hagin participat en la guerra bruta contra l'independentisme. Però encara hi ha un altre motiu de major desconfiança, i és que no ens refiem de les paraules, no ens refiem de les promeses. Segurament l'altra part opina el mateix, i podrien fer un reguitzell de retrets que els avalarien la falta de confiança cap a nosaltres. No hauria de ser així, i potser un dia no serà així. Però portem massa anys d'incompliments i d'aixecades de camisa com perquè ara, de bones a primeres, pensem que compliran i no ens ensarronaran només perquè necessiten els nostres vots. És una altra cosa. És qüestió de prendre totes les precaucions possibles. Perquè al davant hi tenim una maquinària enorme, una legió d'advocats i alts funcionaris de l'Estat que van néixer amb un BOE sota el braç i que durant dècades han dedicat el seu talent no pas a explorar els confins, els límits de la Constitució, sinó justament al contrari, servir-se de la Constitució per empetitir-la i fer-la especialment asfixiant pels catalans. Per això hem reclamat, i jo personalment ho he fet moltes vegades aquests llargs anys d'exili, que qualsevol negociació amb l'estat espanyol, sigui amb el govern o sigui amb els seus partits, compti amb un mecanisme independent de verificació i de seguiment dels acords. Una tercera part que sigui present sempre en les converses, que acompanyi sempre el procés negociador i que verifiqui sempre el compliment dels compromisos de les altres dues parts. Naturalment, si és un mecanisme independent, no pot ser ni català ni espanyol, i per tant ha de ser internacional. I si han de ser negociacions en les quals jo penso prendre part, no es podran desenvolupar a l'estat espanyol.
Aquest mecanisme, que forma part de l'acord que avui hem signat PSOE i Junts, i que PSOE i Junts ja han definit i concretat, fins i tot en els seus integrants, ha de treballar amb la mínima pressió i exposició, de manera que ha de tenir un escàs protagonisme públic i una gran responsabilitat interna. Vull aprofitar aquesta ocasió per agrair als diferents components d'aquest mecanisme, que es reunirà abans d'acabar aquest mes de novembre, la seva voluntat d'ajudar-nos, de contribuir a la resolució d'un conflicte històric de manera desinteressada, des d'un profund i acreditat compromís amb la democràcia, la llibertat, Europa i la pau. No són només aquests dos elements, la descriminalització, el mecanisme de mediació, allò que ens donarà unes garanties que fins ara no existien, sinó també l'acord que consta en el document pel qual es condiciona l'estabilitat de la legislatura als avenços i compliments dels acords a què s'arribi al llarg del procés de negociació. Repeteixo el concepte avenços, no només els compliments, sinó els avenços, s'ha d'avançar. No pot ser que no passi res. I com que no passi res, evidentment no hi hauria incompliment potencial. Els avenços i els compliments dels acords. I en aquest sentit, l'estabilitat del govern, de la legislatura, sobretot temes com els pressupostos i altres projectes rellevants que el govern es remeti a les Corts, sorgirà i penjarà d'una negociació permanent que tingui resultats i que es vagin complint al llarg de la legislatura. De manera que, a diferència de la legislatura passada, en què el govern de Pedro Sánchez va arrencar amb l'estabilitat garantida a la butxaca, aquí se l'haurà de guanyar acord a acord. Sense acords, sense el compliment, la legislatura no té cap recorregut. D'alguna forma, el a canvi de nada ha anat a la paperera de la història. Per l'assoliment dels acords s'han convingut els dos grans àmbits de negociació simultanis que també vaig proposar a la conferència de fa 2 mesos. Un per superar els dèficits i limitacions de l'autogovern. L'altre relatiu al reconeixement nacional de Catalunya. La llista dels dos àmbits és inevitablement llarga, perquè els dèficits, les limitacions i les necessitats de reconeixement nacional s'acumulen des de fa moltíssimes dècades. El Parlament de Catalunya té aprovades moltes propostes en els dos àmbits que hauran de guiar els acords a assolir. Des del pacte fiscal al referèndum d'autodeterminació. Des del traspàs de Rodalies, el de veritat, no el que es queda a mitges, a la gestió de la immigració. Des de la gestió dels aeroports i ports fins a les competicions esportives internacionals. Des de la hisenda pròpia a la política exterior. I de tot això n'hem de parlar. I en parlarem tal com recull l'acord d'avui, del referèndum d'autodeterminació i del pacte fiscal, sí. No insistiré en l'extraordinària importància d'aquests dos àmbits de negociació i dels acords a què s'arribi. Nosaltres tenim ganes de deixar de tenir raons objectives per queixar-nos, que les tenim i que són molt poderoses, i tenim ganes de poder adreçar-nos al món amb la nostra identitat nacional reconeguda i en la nostra llengua també reconeguda i protegida. Qui tingui interès a saber de què parlarem, què vol i què demana el poble de Catalunya, pot repassar les decisions que ha pres el Parlament i se'n farà una idea exacta i precisa. No cal que vagi a recórrer els programes electorals del partit que guanya les eleccions al Parlament espanyol, vagi a les aprovacions del Parlament i la presidenta Borràs us en podria fer un resum molt gran de tot el que el Parlament, quan ella el presidia, va aprovar. I és sobre això el que haurem de negociar, sense pauses. I és sobre això que haurem d'assumir els acords que ens permetin, al cap del camí, concloure un acord històric. Un acord històric inèdit, on sigui el poble de Catalunya, i només ell, el qui decideixi el seu futur. El primer pas ja l'hem donat, que és l'assoliment d'aquest acord marc. El segon serà el vot a favor dels 7 diputats de Junts a la investidura de Pedro Sánchez com a president del govern espanyol. El tercer serà la sessió de treball amb el mecanisme internacional de verificació per posar en marxa 2 àmbits de negociació i els respectius continguts. Tot això abans d'acabar aquest mes de novembre. Les passes següents, el treball a fer, ha de continuar mes a mes, acord a acord, i s'han de produir avenços que justifiquin el nostre suport a cada llei, a cada proposta, a cada projecte que el govern espanyol pugui portar a la consideració del Congrés dels Diputats.
Vull subratllar que per arribar fins aquí nosaltres no hem hagut de girar full. No hem hagut de fer allò que pretenen encara alguns. Ni hem assumit que haguem comès cap delicte. No ens ha calgut demanar perdó. Mantenim la posició. I és des d'aquesta posició que ens comprometem a un procés de negociació, no pas de mer diàleg, que és una cosa que sempre hem reclamat de diferenciar entre el diàleg i la negociació, amb tot el que això representa. De manera que mentre duri la negociació i es produeixin avenços, nosaltres correspondrem als compromisos que haguem adquirit. Però ho farem en un context i condicions en què, malgrat les grans diferències de mida i de poder dels uns i els altres, podrem asseure'ns en una taula de reconeixement mutu, de respecte al que representem i davant d'una tercera part que facilitarà que puguem arribar a acords que fins ara, en totes les negociacions bilaterals anteriors que han existit entre Catalunya i Espanya, no havíem estat capaços d'assolir. Potser canviant el marc i les condicions, això també canviarà. No ho sé, ja ho veurem. Però per part nostra, segur que no ens podrem retreure de no haver intentat allò que portem anys reclamant i que ara tenim l'oportunitat i la responsabilitat d'explorar. I seran els resultats, no pas les expectatives ni la potencialitat del compromís signat avui, allò que ens permetrà concloure aleshores l'acord històric que marqui un abans i un després en les relacions conflictives existents entre Catalunya i Espanya, d'ençà que, com molt bé recorda el document, es van abolir les nostres constitucions i institucions seculars. He dit al principi que hem arribat a aquest acord no sense dificultats. Hi ha hagut moments que aquest acord semblava més lluny que no pas a prop. Hi ha hagut moments en què ha calgut donar-hi dues voltes a les coses. Hem hagut de lluitar paraula a paraula. Evidentment vull agrair a totes les persones que m'han acompanyat en aquest procés, que no ha estat tampoc senzill perquè, ateses les condicions en què jo m'he de desplaçar, en què jo he de poder participar en les reunions, hem hagut de fer-ho d'una manera, no diré clandestina, però molt discreta, per evitar que hi haguessin interferències que poguessin torpedinar la voluntat d'acord que hem tingut les dues parts. Per tant, gràcies per la paciència, el partit especialment, la presidenta i el secretari general, tota la gent que des de fora tècnicament ens ha ajudat, també, evidentment, la gent que ha treballat en l'àmbit més professional, perquè el que volíem, tal com vaig exposar a la conferència de fa 2 mesos, era precisament crear aquestes condicions, perquè venim de molt lluny i continuem estant molt lluny. Però que si volem avançar i aprofitar oportunitats, abans de seure'ns a negociar amb persones a les que vam perdre la confiança al seu dia, amb partits amb qui vam perdre la confiança al seu dia, calia que prenguéssim moltes precaucions. I això demanava temps. I demana temps. I hem d'anar, com deia, acord a acord, trinxera a trinxera, assoliment a assoliment, i tot condicionat. Agraeixo també als mitjans de comunicació la paciència que han tingut aquests mesos. A vegades hem jugat una mica el gat i la rata, em sap greu. No ha estat la nostra voluntat perjudicar-vos la vostra feina. Suposo que ens enteneu, nosaltres us entenem. A partir d'aquest moment, quan s'engegui la legislatura, entenc que també les coses es podran establir una relació diferent. Però en tot cas sí que voldria agrair molt l'interès. I que, deixeu-me acabar aquí, que precisament acabem i presentem aquest acord en aquesta sala, tan plena, quasi tan plena com la primera vegada que la vam fer servir, ara ha fet més de 6 anys, com vam arribar aquí, la part del govern que va anar a l'exili, i vam oferir una roda de premsa en aquest mateix espai, al Press Club de Brussel·les, al qual sempre li estarem eternament agraïts. Moltíssimes gràcies.